Les contractacions indefinides creixen significativament a Terrassa el 2022. En el darrer trimestre es van signar 56.900 contractes, un 6,3% més que fa un any. D'aquests, 23.500, un 41% del total, van ser fixos, mentre que el 59% restant, 33.200, temporals. Són dades del Servei d'Estudis i Observatori de la Ciutat. Bona nit. Terrassa ha registrat aquest dijous a la nit una temperatura mínima de 1,6 graus. La previsió de fred intens ha activat tots els dispositius necessaris per donar-hi resposta, sobretot perquè el pitjor encara no ha arribat. S'espera que la temperatura baixi fins als 0 graus dissabte, però no es tocarà fons fins dilluns. Protecció Civil ha tornat a activar el Vencat en fase d'alerta, amb previsió de ventades fins a les 7 del matí. Elisabet Escorcell i Estefania Jiménez són ara per ara les dues referents del ciclisme femení professional agarenc. Totes dues han fitxat pel Massi Tàctic Gironí, l'únic equip femení català de l'elit internacional que tornarà a competir en les millors proves de la UCI Women's Continental. Els contractes indefinits van créixer fins al 41% al 2022 a Terrassa. L'any anterior només arribaven al 15% del total. Serveis, construcció i indústria són els sectors on més se n'han signat. A més, destaca la reducció de l'atur femení. Les contractacions indefinides creixen significativament a Terrassa el 2022. En el darrer trimestre de l'any es van signar 56.907 contractes, un 6,3% més que el quart trimestre de 2021. D'aquests, 23.527, un 41% del total, van ser fixos, mentre que el 59% temporals. Són dades de l'informe sobre l'evolució del mercat de treball a Terrassa que elabora trimestralment el Servei d'Estudis i Observatori de la Ciutat. L'any passat la proporció era molt dispar. Només un 15% eren contractes indefinits i un 85% de durada determinada. De cada 10 contractes signats, 8 són del sector serveis, un de la construcció i un de la indústria. Serveis i construcció són els sectors amb més increment de contractació, prop del 10%. La baixada de l'atur al darrer trimestre de l'any beneficia especialment el col·lectiu femení. De les 169 persones de menys que hi ha a les llistes de l'atur, 116 són dones. En comparació amb l'any passat, el descens femení és del 5,39% davant de l'1,48% masculí. En els darrers 12 mesos, l'atur en els majors de 25 anys ha baixat, mentre que en els menors ha pujat. La franja més beneficiada és la d'entre 30 i 44 anys, amb un 14,5% menys d'atur. Entre 25 i 29 i en els majors de 45, el descens ronda el 7%. En canvi, els menors de 19 anys són els més castigats, amb un 22,1% més d'atur que a finals de 2021. També puja, però menys, un 12,4%, l'atur en els joves d'entre 20 i 24 anys. Renfe i la Diputació de Barcelona treballen per posar en marxa trens turístics temàtics que recorreran la província per donar a conèixer els seus principals atractius. Les rutes projectades, pensades per a tot tipus de públic, portaran els viatgers també a Terrassa per contemplar el modernisme de la ciutat. L'experiència pretén implantar un model d'èxit que ja funciona a Galícia i Aragó. Els trens, amb capacitat per a un centenar de passatgers, està previst que estiguin operatius els dissabtes de maig, juny, setembre i octubre. Es posaran en marxa 6 propostes que sortiran des de l'estació de França de Barcelona i oferiran experiències relacionades, a banda amb el modernisme, amb l'enoturisme, la gastronomia, el termalisme i la cultura marinera. I la Diputació de Barcelona també ha anunciat a la Fira de Turisme Fitur 2023, que s'està celebrant a Madrid, la recuperació de la pedra seca per l'ús turístic vinculat a la producció vinícola. La pedra seca, característica del Parc Natural de Sant Llorenç del Monilobac, va ser declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO l'any 2018. Aquest nou projecte s'està desenvolupant a les tines del Flaquer del Pont de Vilomara i Rocafort, després de l'incendi d'aquest estiu, que va afectar un total de 1.700 hectàrees, 400 de les quals dins el Parc Natural. Es tracta d'un paisatge que plega un conjunt patrimonial singular de pedra seca, com són antigues tines situades a peu de vinya. Les ventades no acaben de marxar. De fet, Protecció Civil ha tornat a activar el Vencat en fase d'alerta. A la nostra comarca, el risc és alt des de les 7 d'aquesta tarda i fins demà a les 7 del matí. Tot plegat amb una baixada dels termòmetres que fins que acabi el mes estaran per sota de la mitjana d'aquesta època de l'any.
Segons el Servei Meteorològic, Terrassa ha registrat aquest dijous una temperatura mínima d'1,6 graus. Passades les 10 del matí, el termòmetre havia escalat poc, fins als 4 graus. Fa fred, molt fred, i el contrast encara és més gran perquè el desembre va ser molt càlid, amb temperatures que van arribar als 20 graus i gairebé sense ni una gota de pluja. La setmana va començar amb un episodi de vent intensos i neu al Pirineu i altres comarques. Dimecres va arribar una massa d'aire gèlid procedent de l'Àrtic, però el vent es resisteix a desaparèixer. Els experts diuen que ens trobem davant la fredurada més important de la temporada d'hivern i que ha arribat per quedar-se tot el que queda de més. Diuen que durant la segona quinzena de gener les temperatures es mantindran desplomades entre 4 i 6 graus per sota dels nivells normals. I això que ens trobem a la Setmana dels Barbuts, la més freda de l'any. Els terrassencs i les terrassenques de moment s'ho prenen amb resignació. Mira, m'agrada venir a Vall Paradís normalment a caminar, i m'he abrigat bé, eh? Vull dir que és qüestió de passar el fred com es pot. Pues a mí me gusta el frío, o sea que yo es bienvenido que haga frío. Me gusta mucho, de hecho, tengo más miedo de que se acabe y que venga el calor este verano que nos esperará que este frío. Le tengo más miedo al calor. Crec que és necessari i és bo, encara que arriba tard. Les pistes d'esquí, per exemple, també estan molt contents, no? Que hi ha neu. Doncs jo crec que sí, que ens afavoreix i mira, ens abriguem i no passa res. La previsió de fred intens ha activat tots els dispositius necessaris per donar-hi resposta, sobretot perquè el pitjor encara no ha arribat. S'espera que la temperatura baixi fins als 0 graus dissabte a primera hora del matí i a la nit de 9 a 12, però no tocarem fons fins diumenge i dilluns. Llavors, els termòmetres se situaran entre els 0 i els 2 graus negatius durant totes les hores nocturnes i la possibilitat alta de gelades es perllongarà fins dimarts 24. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba, amb 8 terrassencs, ha perdut aquest dijous per 0-4 contra Anglaterra en el darrer partit de la fase de grups del Mundial de l'Índia. Els Red Sticks ja estaven classificats per als vuitens de final, fes el que fes en aquest últim encontre, però hi havia en joc la posició per un millor creuament en la següent ronda. La falta de definició en atac ha penalitzat els de Max Caldes davant d'un rival molt més efectiu en les seves accions ofensives. Aquesta derrota condemna l'equip espanyol al tercer lloc i diumenge, a les 12 del migdia, s'enfrontaran contra Malàisia per un lloc als quarts de final. Primer ha estat l'Àmsies i ara Adrià González. El Terrassa ha comunicat avui la segona baixa en el mercat d'hivern i, com era de preveure, d'un altre dels joves jugadors que havia disposat de pocs minuts aquesta temporada. Només 11 a la Lliga, en dues aparicions testimonials. L'agarenc Adri va arribar a principi de temporada cedit pel Mallorca amb l'objectiu de sentir-se protagonista, però no ha estat així i tornarà al filial mallorquí, rival dels terrassistes a la segona federació. Un trencament de dos lligaments del turmell dret en un entrenament no va ajudar a entrar en la dinàmica amb els seus companys i s'ha mantingut apartat del terreny de joc des del passat 5 de novembre. I avui ens apropem al ciclisme femení, una disciplina que té a Terrassa dues grans referents, l'Elisabet Escorcell i l'Estefania Jiménez. Un equip de Canal Terrassa ha pogut parlar amb les dues esportistes que acaben d'entrar en l'elit internacional. Elisabet Escorcell i Estefania Jiménez són ara per ara les dues referents del ciclisme femení professional agarenc. Totes dues han fitxat pel Massi Tàctic Gironí, l'únic equip femení català de l'elit internacional que tornarà a competir en les millors proves de la UCI Women's Continental. Les de Torroella de Montgrí han patit una profunda renovació amb 9 cares noves, 5 d'elles internacionals, amb l'objectiu de fer un pas endavant a la nova temporada. Per Elisabet Escorcell, de 26 anys, serà la segona etapa al Massi Tàctic després d'una breu experiència a Itàlia. Ha signat per una temporada pensant ja en el seu futur laboral fora del ciclisme professional. Ha sigut dur per mi i per això intento fer un any bo per mi mateixa i per si plego de la bici doncs que sigui
en unes condicions favorables. I bé, aquest any és diferent, ha crescut molt l'equip, han canviat coses a positiu i crec que ho hem d'aprofitar. Cada vegada hi ha més proves internacionals, sobretot a Espanya, i volem fer una bona imatge a nivell espanyol. Estefania Jiménez és amb 18 anys la més jove del Massi Tàctic. Ha fitxat per dues temporades i té per endavant un futur prometedor. La garenca, sorgida de l'Escola Ciclisme Vallès, es fixa en la selecció catalana i torna a Catalunya per seguir progressant després de viure l'etapa juvenil al ciclisme basc. He tornat al Massi per progressar i també córrer el màxim possible i millorar el meu rendiment. Ha sigut un gran canvi tant personal com de nivell. Passar de córrer aquí a Espanya i alguna cursa i passar un equip que té corredores estrangeres que sí que tiren bastant m'ha fet adonar-me que m'haig de posar les piles. Països Baixos i Itàlia segueixen liderant el rànquing europeu en inversió en el ciclisme femení, però per les dues agarenques s'ha d'aprofitar que a Catalunya i Espanya hi estan apostant darrerament. Hem d'aprofitar que el ciclisme femení està creixent, ja porta anys creixent, i potser d'aquí dos anys no tindrem les mateixes oportunitats que tenim ara. Per tant, jo dic a la joventut, a la meva companya, que aprofitin ara, perquè d'aquí uns anys tot canviarà i serà més professional i no serà tan fàcil accedir a nivells internacionals. A poc van a venir més curses, més patrocinadors que aposten pel ciclisme femení i és tot un canvi bastant gran respecte a anys anteriors. La temporada del renovat Massi Tàctic s'allargarà fins al setembre, competint en una trentena de curses nacionals i internacionals, incloses algunes de primer nivell de l'UCI World Tour. La Seu d'Ègara serà l'eix central de l'edició especial del cicle Sons del Temps, que en lloc de l'estiu se celebrarà durant dues setmanes a partir del 23 de febrer. La programació d'aquesta 15a edició comptarà, a banda dels concerts, amb diverses activitats paral·leles. El cicle Sons del Temps celebrarà la 15a edició del 23 de febrer al 10 de març. Durant aquests dies tindrà lloc una edició especial que s'hauria d'haver celebrat a l'estiu, com totes les edicions, però que per raons pressupostàries es va haver de posposar. Serà més compacte, però continuarà apostant per unir música clàssica, història i patrimoni. A més, els concerts, que valdran 6 euros, hi afegiran conferències, tallers, exposicions i visites a la Seu d'Ègara, que tindrà un paper força central en el festival. El 15 Sons del Temps també recordarà la visita d'Albert Einstein a l'Escola Industrial ara fa 100 anys, donant-li un paper important al modernisme i a la música de l'època. A aquest escenari s'hi sumaran les tres esglésies de la Seu d'Ègara, l'antic Ajuntament, ara rehabilitat, el Convent de Sant Francesc i l'antic magatzem Pasqual Sala, entre d'altres. Aquest Sons del Temps, que correspondria a l'edició del 2022, no substituirà el d'aquest any, que tindrà lloc en les dates habituals a l'estiu. L'Escola Municipal de Música, Conservatori de Terrassa, ha ofert aquest dimecres a l'Auditori Municipal un concert homenatge a Josep Freixas i a Maria Vancells, morts recentment. Josep Freixas, Vivó, va ser director del Conservatori i la pianista Maria Vancells Calvet en va ser professora. Tots dos músics van portar amb la seva tasca i amb la dels companys de la seva generació el nivell d'excel·lència del Conservatori dins del panorama musical de Catalunya i de la resta de l'Estat espanyol, d'on van sortir músics de referència en els camps de la interpretació, la composició i la direcció. Fins al 9 de febrer es pot visitar als Amics de les Arts i Joventuts Musicals l'exposició col·lectiva de Colbacat. La mostra va a càrrec del Col·legi de Doctors i Llicenciats en Belles Arts de Catalunya i compta amb la participació de Laura Roca, Glòria Martí,
Antonio Aguirre i Maria Brugués. Són quatre artistes amb una àmplia trajectòria en el camp de les arts plàstiques i vinculats amb la ciutat. Amb el seu treball acabem l'informatiu d'avui. Que tinguin molt bona nit. Fins demà.